Molt bon dia. Passaré tot seguit a comentar els acords d'aquest primer govern ordinari presidit pel president Puigdemont. Com amb tots els governs posteriors a un canvi de govern, hi ha un paquet important de nomenaments, de càrrecs, que no serà l'únic que amb successius governs, per tant, també en les següents setmanes arribaran a la taula de govern i vostès també en seran coneixedors. És una llarga llista de la que disposaran ben aviat, perquè s'estan tot just fent les fotocòpies corresponents. Jo, en tot cas, començaria per explicar els nomenaments corresponents als delegats territorials de govern. Concretament, el govern avui ha nomenat el senyor Òscar Peris i Ròdenas, delegat territorial del Govern de la Generalitat a Tarragona, la senyora Laura Vilagrà Pons, com a delegada territorial del Govern de la Generalitat a la Catalunya Central, i el senyor Miquel Àngel Escobar Gutiérrez, delegat territorial del Govern de la Generalitat a Barcelona. Continuen en els seus càrrecs com a delegats territorials el senyor Eudald Casadesús a Girona, el senyor Xavier Pallarès a les Terres de l'Ebre i el senyor Ramon Ferrer a Lleida, a l'espera del nomenament del que ha de ser el titular de la delegació de l'Alt Pirineu i Aran. Faré també una breu referència a la reestructuració que alguns departaments han sofert com a conseqüència de l'inici d'aquesta nova legislatura, començant pel Departament de la Vicepresidència i d'Economia i Hisenda. Es crea l'oficina del vicepresident i també una nova estructura amb 5 grans àrees competencials, 3 secretaries, la general, la d'Economia i la d'Hisenda, la intervenció general i les delegacions territorials de govern que passen a dependre orgànicament del vicepresident del govern, delegacions territorials que fa un moment els esmentava. El govern ha aprovat també la reestructuració del Departament de la Presidència i en aquest cas les novetats serien 2. La creació de la Secretaria per a la Governança de les Tecnologies de la Informació i la Comunicació, de la qual en passaran a dependre el Centre de Telecomunicacions i Tecnologies de la Informació, CETITI, i el Centre de Seguretat de la Informació de Catalunya, el CESICAT. També l'Institut Català de les Dones passa a formar part del Departament de la Presidència com a conseqüència de l'aprovació a l'anterior legislatura de la Llei de la Igualtat entre homes i dones que establia aquest retorn de l'Institut Català de les Dones al Departament de la Presidència pel seu impacte transversal. El Departament d'Afers Exteriors, Relacions Institucionals i Transparència, com saben, el govern li atorga rang de departament a aquesta àrea d'exteriors amb la voluntat d'explicar el procés polític que viu Catalunya i que pot aportar al món com a país. Comptarà amb la següent estructura, amb una secretaria general del departament, una secretaria d'Afers Exteriors i de la Unió Europea i una secretaria de Transparència i de Govern Obert. El Departament de Governació, Administracions Públiques i Habitatge, per tant, incorpora la Secretaria d'Habitatge i Millora Urbana, que procedeix del Departament de Territori i de Sostenibilitat. També incorpora la nova Direcció General de Modernització i Innovació de l'Administració, que dependrà de la Secretaria d'Administració i Funció Pública per tal de desenvolupar accions de millora i de modernització de l'administració. El Departament de Salut crea una Direcció General de Planificació en Salut que concentrarà les competències sobre diferents instruments, tots ells vinculats al Pla de Salut de Catalunya. Una Direcció General d'Ordenació Professional i Regulació Sanitària, que és una nova denominació de l'antiga Direcció General d'Ordenació i Regulació Sanitàries. També una nova Direcció General de Recerca i Innovació en Salut per donar un nou impuls i dimensionament a aquesta branca de l'activitat pública, dotant-la d'una identitat pròpia, i la Secretaria d'Atenció Sanitària i Participació, que és una nova denominació de l'antiga Secretaria de Participació Social i Local amb Salut. El Departament de Treball, Afers Socials i Famílies incorpora les competències en l'àmbit de treball, entenent que la millor política social és la de garantir l'ocupació de les persones. S'estructurarà en els òrgans següents, una secretaria general que incorpora l'àmbit sectorial de treball, la Secretaria d'Afers Socials i Famílies,
la Secretaria d'Igualtat, Migracions i Ciutadania i la Direcció General de Protecció Social. Queden també adscrits al Departament tot un seguit d'entitats i òrgans com l'Institut Català de l'Acolliment i l'Adopció, l'Agència Catalana de la Joventut, el Consell Nacional de la Joventut, l'Agència de Migracions de Catalunya, el Servei d'Ocupació de Catalunya, el Consorci per la Formació Contínua i el Consell de Relacions Laborals. El Departament d'Empresa i de Coneixement s'estructura en dos grans àmbits temàtics, la Secretaria d'Empresa i Competitivitat, que agruparà àmbits relacionats amb el comerç, interior i l'artesania, el consum, el turisme, la indústria, la seguretat industrial, innovació, energia, mines, internacionalització de l'empresa catalana i l'emprenedoria, i una secretaria d'Universitats i Recerca amb tots els afers relacionats amb aquestes matèries. També vull destacar un acord de govern mitjançant el qual el govern incrementa un 1% el sou del personal del sector públic de la Generalitat de Catalunya pel 2016. Aquest és el màxim que possibilita la normativa bàsica estatal, una decisió que permetrà que, tot i la important limitació de despesa per part del govern central, el personal de l'administració pública catalana es pugui beneficiar de les mateixes millores salarials que la resta d'empleats públics. Aquesta mesura té efectes a partir de l'1 de gener de 2016 i tenint en compte la situació actual de pròrroga pressupostària de la Generalitat, el govern ha hagut d'aprovar un decret específic per actualitzar el marc normatiu vigent i fer viable l'aplicació d'un increment salarial que està contingut dins la normativa bàsica estatal. L'impacte econòmic és de 110,2 milions d'euros, que mentre no s'aprovi un nou pressupost, assumirà cada departament a càrrec dels crèdits consignats pel 2015. Veig que ara se'ls està repartint la informació relativa a tots els nomenaments i, per tant, si els sembla, el que faríem ara és passar ja directament a les preguntes en relació a qualsevol de les qüestions que he abordat o qualsevol altra. I suposo que, com és tradició, començant per les cabines de ràdio, endavant. Sí, portaveu, tota la reestructuració dels diferents departaments que acaba de comentar, no sé si ja es pot donar per definitiva o encara hi ha alguna secretaria general o alguna direcció general que pot vetllar, però sí m'agradaria saber si han fet balanç de quin nombre, en aquest cas de secretaries generals i direccions generals, hi havia al final de l'últim mandat i quantes n'hi haurà en l'actual. Gràcies. Diguem que el gruix de la reestructuració és el que avui presentem, però evidentment que no està tancat del tot, tenint en compte que els diferents consellers i conselleres estan precisament prenent contacte amb les diferents unitats i amb totes les persones que ja s'han incorporat o que encara s'han d'incorporar. Per això els deia que en les següents setmanes hi haurà encara noves onades de nomenaments. Fixi's que quan he llegit de manera molt ràpida i molt resumida alguns dels elements de la reestructuració, en molts casos estem parlant de canvis de denominació d'unitats que ja existien en l'anterior govern, que el que fan és adaptar-se a les noves competències de cada departament, però també a la nova organització d'aquest govern. Evidentment, i en el context en què ens trobem, la voluntat és que, des d'un punt de vista de creixement, aquest sigui el menor possible, però evidentment cal estructurar-nos d'acord amb els objectius marcats, la feina que caldrà fer i que caldrà establir dins el pla de govern i, per tant, posar tota l'operativa i tota l'estructura de l'administració i de cada departament al servei d'aquests objectius i d'aquest bon govern. Portaveu, jo voldria saber si s'ha concretat ja la dinàmica de treball en les 3 comissions delegades del govern, com funcionarà. I d'altra banda, l'oposició, alguns grups de l'oposició han demanat la seva compareixença i la del conseller de l'Interior per parlar sobre la retirada de la Generalitat d'alguns casos. Voldria saber si avui s'ha parlat d'aquest tema al govern i si tenen intenció de comparèixer al Parlament. Molt bé. Doncs continuem primer amb l'estructura de govern i amb la dinàmica de treball. Estem ja tractant aquesta qüestió, però no hi ha una proposta definitiva sobre el funcionament de les 3 grans àrees en què s'organitza aquest govern. Vull recordar també que demà dimecres es produirà la compareixença del president Puigdemont en el ple del Parlament de Catalunya, precisament per explicar
el funcionament del govern de la Generalitat i, per tant, per tot plegat estem treballant internament amb aquesta estructuració que, com sí ja hem dit, està al servei d'una major coordinació i d'una major transversalitat. Aquest és l'objectiu fonamental. Però en les properes setmanes és evident que això ho tancarem, començarem a treballar també amb aquesta nova organització de les àrees. En relació a les informacions que ahir van aparèixer en un mitjà de comunicació i que han dut o han desembocat també amb aquesta petició de compareixença a la que vostè feia referència. Voldria, i respondré ràpidament, explicar el següent. Miri, el Departament d'Interior ja fa uns mesos que té una línia de treball que és homologable amb d'altres administracions en relació a la personació de l'administració de la Generalitat de Catalunya amb determinats processos que estan oberts des d'un punt de vista judicial. I això és així perquè, segons la darrera jurisprudència, s'interpreta que l'administració no ha de comparèixer com a acusació popular, exceptuant dos supòsits que són molt clars i estan molt taxats, i són els següents. En primer cas, quan hi hagi lesió, menysteniment dels empleats públics, i en segon terme, quan hi hagi també una afectació o una lesió de béns públics. Aquests són els límits amb els quals està treballant el Departament d'Interior, insisteixo, des de fa ja alguns mesos, i analitzant, per tant, casos més antics en els quals l'administració de la Generalitat s'hi havia personat. En el transcurs de les negociacions entre Junts pel Sí i la CUP va traslladar el seu interès que determinades causes s'analitzessin, es revisessin. I això lliga perfectament amb aquesta voluntat, amb aquest treball que ja s'estava realitzant, insisteixo, des del Departament d'Interior, d'anàlisi exhaustiva en base a criteris objectius i en base a la darrera jurisprudència. De fet, també voldria recordar, entre altres qüestions que ahir es van conèixer, que el propi president del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, el senyor Miguel Ángel Gimeno, parlava que el govern està en l'exercici del seu dret i que és una qüestió, una manera de funcionar o d'actuar que no el sorprenia, perquè són molts els governs, però també d'altres institucions, partits polítics, que en un moment determinat prenen aquestes decisions i es van adaptant a aquesta nova jurisprudència. Dit això, i en relació a la petició de compareixença que ha formulat el grup popular en el conseller d'Interior i a mi mateixa en tenim coneixement pels mitjans de comunicació, ahir mateix vaig poder-ho llegir en un teletip, no en tenim encara diguem-ne la constància oficial, i en tot cas és una qüestió que tractarem i debatrem, però que, insisteixo, forma part del que és una pràctica, un treball que des de ja fa mesos el Departament d'Interior està duent a terme. Senyora Munté, si no hi ha més preguntes a les cabines de ràdio... No hi ha més preguntes a les cabines? No? Doncs endavant, digui. Seguint amb aquest tema, en tot cas, ens confirma que és una línia de treball de la qual estan ja treballant des de fa mesos. No és un pacte, no és un d'aquests acords amb el que es va arribar amb la CUP per poder garantir la investidura del senyor Puigdemont, i també seguint amb el mateix tema, una valoració respecte al que ahir els Mossos, els sindicats de Mossos van fer respecte a aquest tema. Deien que la retirada de la Generalitat d'aquestes causes judicials suposava que hi hagués ciutadans de primera i de segona, i que en tot cas, si la Generalitat es retirés d'aquestes causes, els serveis jurídics dels Mossos també es podrien personar. Bé, en tot cas, em remeto al que fa un moment he respost, en el sentit que és una línia de treball iniciada fa mesos, que es basa en causes, insisteixo, objectives, que estan avalades per la recent jurisprudència i que bàsicament es fonamenten en dos elements: l'existència o no de servidors públics, de treballadors públics afectats, i l'existència o no de béns o interessos públics afectats. Aquesta és una línia de treball ja iniciada, que s'estava desenvolupant, que s'està desenvolupant, i en tot cas que coincideix en que en el transcurs, com he dit abans, de les negociacions entre Junts pel Sí i la CUP, es manifesta per part de la CUP l'interès d'anàlisi de determinades causes.
I aquestes causes s'estan analitzant una a una, però en totes aquelles en què s'hagi produït una lesió per treballadors públics o una lesió en l'interès públic o en els béns públics, per exemple, és el cas de Can Vies, és evident que no hi haurà retirada del que ha estat la personació de l'administració de la Generalitat d'aquest procés. Per tant, negant algunes de les informacions que han aparegut en relació a la retirada de determinades causes per part de l'administració de la Generalitat, voldríem llançar, i també el Departament d'Interior així mateix ho farà, un missatge de tranquil·litat als cossos, en aquest cas al col·lectiu de Mossos d'Esquadra, perquè, com he dit abans, una línia vermella o un element objectiu claríssim en l'anàlisi d'aquests supòsits és l'existència, torno a dir, que hi hagi persones, en aquest cas treballadors de la Generalitat de Catalunya, treballadors públics, estem parlant de Mossos, però podríem parlar d'infermeres, o podríem parlar de metgesses, o podríem parlar de professors. En aquest cas, no hi haurà una retirada de l'acusació per part de la Generalitat de Catalunya. Perdoni, és que respecte a la segona pregunta que li feia, és el que criticaven els Mossos, per exemple, si en aquestes manifestacions, per exemple, hi ha un ciutadà normal afectat, llavors la Generalitat no es personarà la causa. No, la Generalitat analitzarà tots els casos, els analitzarà d'acord amb aquesta pràctica ja iniciada, però sobretot d'acord amb la darrera jurisprudència, i valorarà aquestes lesions o menysteniment tant pel que afecta a les persones i pel que afecta als béns, insisteixo, públics. Sí, consellera, voldria saber si el conseller Jordi Jané va participar en aquestes negociacions i si en algun moment d'avui a la reunió del govern ha traslladat el seu malestar per aquest pacte que va transcendir a través del diari Ara. No hi ha cap pacte i recordo una vegada més que les reunions i les deliberacions del govern són secretes, per tant jo no els explicaré en cap cas les deliberacions i l'intercanvi d'opinions que s'ha de poder produir amb tota normalitat dins del si del govern. I el senyor Jané va participar en aquestes negociacions amb la CUP sobre aquest assumpte? Crec que les persones que han negociat per part de Junts pel Sí són totes elles conegudes i, com hem dit també en tantes altres ocasions, per l'especificitat dels temes tractats, que van ser molts, van ser moltíssims, com vostès saben, doncs hi va haver una col·laboració des d'un punt de vista de les matèries, per coneixement de les matèries, precisament del conjunt del govern. Consellera, jo en aquest tema també volia insistir una mica. Si això s'estava practicant feia ja uns mesos, com és possible que els Mossos d'Esquadra no coneixessin el tema? Aquesta seria la primera pregunta. I la segona pregunta està relacionada al nomenament d'una persona al Departament de Salut, el nomenament de David Elvira, que sembla ser que això s'ha produït dintre d'un fenomen que anomenem portes giratòries, perquè aquest senyor havia treballat en salut, va marxar a la indústria farmacèutica i ara torna de la indústria farmacèutica al Departament de Salut. Com s'explica això? Començo per aquesta darrera pregunta. Crec que què millor que una persona experta en un determinat àmbit, el que sigui, pugui aportar els seus coneixements i la seva experiència, la que sigui, en aquest cas, en tot el que representa el Departament de Salut, que, com tothom sap, i vostè també, és un departament complex i amb moltes derivades de tot tipus. Vostè, que sembla conèixer bé el senyor David Elvira, coneixerà també o podrà consultar el seu currículum, també des d'una perspectiva formativa, com a economista, i la seva llarga experiència en el sector sanitari. Però va sortir del departament, no se li va aplicar el decret que hi ha sobre que no podria tornar, no me'n recordo el decret, que no podia tornar a exercir amb l'àmbit que ell havia estat treballant al Departament de Salut, incompatibilitats, que no me'n surt. Després va tornar i ara torna. Això no és transparència. I això, que no hi ha més professionals? Discrepo profundament del seu concepte de les portes giratòries, de la transparència i en aquest cas de les incompatibilitats, que estan perfectament marcades amb un decret
i que són conegudes i que són absolutament respectades per tots aquells càrrecs públics que avui han estat nomenats pel Govern de la Generalitat o han estat abans o ho seran en les properes setmanes. No recordo la seva primera pregunta. Sí, ja la recordo. En relació als processos que jo li deia que estan en fase de revisió, desconec en quina fase s'hi troben, però crec que és perfectament clar el que he estat explicant fins ara, com perquè ens haguem de detenir en quin és el grau de coneixement d'un determinat col·lectiu o altre. Insisteixo en demanar aquesta tranquil·litat al col·lectiu de Mossos d'Esquadra perquè les coses s'estan fent ben fetes, s'estan analitzant des d'una perspectiva jurídica en base a aquesta jurisprudència i per tant estic del tot convençuda que això es pot entendre perfectament que sigui així i més quan estem delimitant molt clarament quins són els dos condicionants o els dos criteris objectius claríssims que determinen si en un supòsit hi pot haver o no una personació o en aquelles que hi ha hagut si pot haver o no una retirada. Més preguntes. Consellera, Perdó. volia saber si la llei de transparència, la llei de l'agenda pròpia i la de la seguretat social, aquestes 3 lleis es vehicularan a través del govern via projectes de llei cap al Parlament o es farà via parlamentària? Era per saber si d'això n'heu parlat i en aquest cas quan es presentaran perquè la declaració del Parlament preveia 30 dies, ara ja ha començat el govern? Gràcies. Sí, la declaració establia el treball d'aquestes 3 lleis tan importantíssimes que són pel procés en el si del Parlament de Catalunya. Tot just demà es procedirà a la constitució de les diferents comissions parlamentàries. Això anava lligat a la constitució del propi govern perquè, com saben, les comissions s'adapten, sobretot aquelles de caire legislatiu, a l'organització que tingui cada govern. Per tant, demà es constituiran aquestes comissions, el Parlament està a punt per posar-se a treballar, el Govern de la Generalitat, per descomptat, també està a punt de posar-se a treballar, ho hem comentat en altres ocasions, hi ha moltes d'aquestes lleis, d'aquestes estructures en les que no partim de zero, que hi ha hagut uns treballs previs, que són també coneguts, per tant, la voluntat és respectar i complir els terminis previstos, però sobretot la voluntat és fer les coses, arribar a un port i fer-les ben fetes. I això vol dir que ens posem a treballar de manera immediata, govern i Parlament. Sí, però es vehicularan com a projecte de llei és a dir, sortiran del govern o sortiran... Aquest és un tema que haurem d'acabar de veure com es determina. En tot cas, la declaració d'inici estableix que són lleis que impulsarà el propi Parlament de Catalunya, però és evident que hi haurà d'haver una coordinació excel·lent entre la cambra parlamentària i el govern de la Generalitat. Consellera, bon dia. Un dubte, únicament un aclariment. El nomenament com a director de serveis del Departament de Benestar Social, el senyor Xavier Baiget, és el germà del conseller de Justícia, Jordi Baiget? Si ho és, funcionari del govern de la Generalitat des de fa molts i molts anys. Sí, consellera. 3 qüestions molt concretes. En relació al tema de la renda mínima d'inserció, els 70 milions previstos en la proposta de Junts pel Sí en les negociacions que hi ha hagut, m'agradaria saber si això serà una qüestió immediata prèvia a pressupostos nous o no i si es va cap al dret subjectiu, que és el que hi havia abans del 2011 amb l'últim canvi. Després també li volia preguntar respecte a la qüestió de la pobresa energètica. Vostè hi va fer unes declaracions esmentant una qüestió que estava pendent des de la reforma del decret, després de la suspensió del Constitucional, que era el tema de la implicació de les companyies subministradores. Quan a l'octubre es va refer el decret, les entitats del tercer sector van trobar a faltar, deien que trobaven a faltar aquesta implicació. Des d'octubre segueix pendent això i m'agradaria saber si es podrà concretar al màxim possible en quina implicació hi haurà i quantitativament quina implicació serà la de les empreses. I per últim, una altra de les qüestions també de programa electoral, que és anar cap a la renda de ciutadania, una ILP que va quedar suspesa evidentment per la convocatòria electoral. Els impulsors van demanar una certa agilitat, això depèn evidentment de mecànica parlamentària, de que hi hagi comissions. Això el govern ho impulsarà perquè vagi a un ritme, diguéssim, ràpid, atès que ja hi ha una fase feta d'aquesta tramitació? Anem a pams. Sobre la renda mínima d'inserció està clarament establert
que es retornarà a la seva concepció com a dret subjectiu, amb tot el que això representa. Pel que fa a la seva dotació pressupostària, jo sé que les coses canvien molt ràpid i potser ara ja no parlem de 100 dies de gràcia, però tampoc m'imaginava que en tinguéssim només 7, en tot cas, bromes a banda. Estem parlant d'una dotació pressupostària que cal analitzar molt bé, que el vicepresident Oriol Junqueras tot just està prenent, diguem-ne, les mides del seu departament, i que en tot cas caldrà veure com podem fer aquests increments pressupostaris, però vull deixar molt clar una vegada més que allò que representa el pla de xoc social conté diversos paquets de mesures, un primer paquet amb el que ja estem treballant intensament, que és aquell que ens pertoca en el context de pròrroga pressupostària, però que implica noves mesures i també implica reforçament de mesures que ja s'estaven realitzant, que vol dir mesures que no és que no costin diners, clar que en costen, però que és factible fer-ho amb esforç dins del context de pròrroga pressupostària. En canvi, hi ha altres mesures i clarament aquest reforçament de la renda mínima d'inserció cap a la renda garantida de ciutadania forma part del segon paquet de mesures perquè requereix d'uns recursos addicionals, d'unes partides addicionals. L'objectiu és assolir-les, per descomptat. L'objectiu és poder fer d'aquesta renda mínima d'inserció un dret subjectiu amb més dotació pressupostària i poder avançar cap a la renda garantida de ciutadania a partir de tots els treballs realitzats ja en el propi Parlament de Catalunya en el marc de la ILP. Ara s'haurà de produir, atès que hi ha nous grups parlamentaris, un període d'esmenes perquè els nous grups puguin fer les seves aportacions i a partir d'aquí es desenvoluparà el debat, que entenc que tots volem que sigui ràpid i vagi acompanyat també de la dosi de realisme necessari, tenint en compte el context, insisteixo, pressupostari. En relació a la pobresa energètica, jo vaig voler destacar la implicació que ja existeix de les companyies subministradores i que ve sent així des de fa molt de temps. El fet que a Catalunya s'hagi pogut treballar en matèria de pobresa energètica, fins i tot abans de l'existència del decret, ha estat perquè hi ha hagut una participació pública del Govern de la Generalitat i dels ajuntaments, del conjunt del món local, però també de l'àmbit privat, de les empreses subministradores, i tal com en l'anterior legislatura, l'anterior titular del Departament d'Empresa va estar treballant amb aquest conjunt d'empreses per tal d'aconseguir una suma d'esforços, no només des d'una perspectiva econòmica, sinó també d'accions i de millora de protocols de coordinació. I això cal continuar-ho fent, es continuarà fent per descomptat, i evidentment incrementar-ho per aconseguir que aquesta mitigació dels efectes de la pobresa energètica arribin a totes les persones que ho necessiten, amb independència de la situació del decret de pobresa energètica. Les accions s'han fet, s'estan fent i es continuaran fent. Amb aquesta nova reestructuració de govern, suposo que està també molt dirigida a complir, en la mesura del possible, el termini dels 18 mesos, però quan es parlava de pla de xoc social, quines són les primeres mesures que es proposa fer el govern en relació a aquests plans de xoc que tant de temps es va parlar? Bé, dins d'aquest pla de xoc social, des d'una perspectiva d'immediatesa, que vol dir d'urgència, però també de possibilitat real de fer-ho de manera immediata, és aquesta primera part, aquest primer paquet que abans jo esmentava, en el marc i en el context d'una pròrroga pressupostària. I aquí parlem de lluita contra la pobresa infantil, amb dues direccions, les beques menjador, concretament les beques menjador al 100%, per tal de poder cobrir tot el cost de la beca menjador amb aquells infants de les famílies que així ho requereixin, i en segon terme mantenir aquesta protecció en aquests infants vulnerables un cop finalitza el període escolar. Per tant, durant els mesos d'estiu, amb aquelles mesures ja iniciades i que es veuran ben segur reforçades,
que tenen a veure també amb l'àmbit local i de les entitats socials del tercer sector. Un segon paquet seria en l'àmbit de la pobresa energètica, i aquí estem ultimant un seguit d'instruments, reglaments, per exemple, que han de poder millorar tota la coordinació pel que fa a la resposta pública davant dels talls de subministrament energètic per tal d'evitar-los, per descomptat, i això implica una coordinació amb els serveis socials que faci que l'administració corresponent sigui ràpidament notificada d'aquest risc i per tant pugui proveir i evitar aquesta interrupció. I el tercer paquet té a veure amb l'emergència habitacional. Aquí parlem clarament de desenvolupar la llei que va ser aprovada just al final de l'anterior legislatura i de mesures molt concretes com és l'increment del parc públic d'habitatge de lloguer i el manteniment i el reforçament també de les prestacions econòmiques adreçades a totes aquelles persones que tenen dificultats per poder fer front al lloguer o a la hipoteca. Aquests serien alguns exemples, n'hi ha altres, però aquests serien els més urgents i immediats i perfectament taxats i establerts en el propi pla de xoc. Jo li volia preguntar que un dels titulars que queden des de fa dies és que la Generalitat de Catalunya té problemes seriosos de finançament, té problemes seriosos de diners i que les arques, fins i tot de la Generalitat, estan buides. Vostè ara explica projectes, ha explicat l'increment aquest de l'1%, jo li pregunto, i molt concretament, si hi ha intenció de fer un altre tipus de pressupost i quan seria aquest pressupost de cara a 2016, davant de que demà vostès hauran de prorrogar en el Parlament de Catalunya el pressupost que serà vigent fins que no n'hi hagi un altre del 2015. Hi ha intenció de poder fer un altre pressupost? Gràcies. Vostè deia que hi ha un titular que plana fa dies sobre les dificultats econòmiques de la Generalitat. Malauradament no és fa dies, aquesta situació econòmica tan complexa la patim ja fa alguns anys. En tot cas, jo he explicat els termes d'un acord que representa un 1%, i efectivament l'increment d'un 1% en les retribucions del personal adscrit a la Generalitat, però que en tot cas és perfectament assumible amb els pressupostos prorrogats de cadascun dels departaments. Crec que val la pena destacar que el fet d'estar en pròrroga pressupostària en cap cas suposa que no es puguin dur a terme accions o que no es puguin fins i tot fer determinats traspassos de partides per tal d'incrementar aquelles que és més necessari dur a terme. Per tant, no fem volar coloms quan parlem d'unes mesures de pla de xoc social en pròrroga pressupostària i tampoc enganyem a ningú de cap de les maneres, ni fem volar coloms quan parlem d'aquest increment de l'1% habitual en altres moments i en altres administracions a l'inici d'any. Per tant, té una nota de certa normalitat aquest increment i no altra cosa. Dit això, i en relació al pressupost, el projecte de pressupost per l'any 2016, com ja s'hi ha referit en diferents ocasions el vicepresident Oriol Junqueras, evidentment que la voluntat del govern, allò que ens agradaria seria disposar d'un nou pressupost, però cal analitzar molt bé quins seran els marges que ens puguin permetre elaborar, presentar i portar al Parlament de Catalunya aquest nou pressupost. Seria l'òptim, seria el que voldríem com a govern de la Generalitat, per tenir més flexibilitat i per tenir més musculatura a l'hora de desenvolupar no només el pla de xoc, sinó moltes altres mesures que ens convé dur a terme, però em permetrà que continuï sent molt prudent i més a només una setmana en què el vicepresident econòmic està analitzant ja des d'un primer moment aquestes qüestions. Tindrem segur ocasió de parlar-ne i que ell mateix pugui explicar quin és el seu capteniment. Sí, bon dia. M'agradaria que si ens pogués fer una valoració d'aquestes informacions que han aparegut avui, de nou amb les donacions d'empreses a fundacions tant de Convergència com avui es parlava fins i tot d'Òmnium Cultural. No sé si ens vol fer una valoració. Doncs no puc fer una valoració perquè no conec ni a fons aquestes informacions. Em consta que hi ha hagut des d'una d'aquestes entitats, Òmnium Cultural, un desmentiment pel que fa a aquestes informacions.
Això no té cap afectació directa ni indirecta amb el govern de la Generalitat, per tant em permetrà que no les valori. Digui. Vicepresidenta, jo voldria saber quin és el deute que deixa l'anterior govern. No deu ser tan difícil en la mesura que és el mateix govern. És a dir, no sé si són els famosos 68.000 milions de deute. Em permetrà que aquesta qüestió tampoc li pugui respondre ara en aquest moment. No tinc la informació, no la porto a sobre i no la sé de memòria, però estic convençuda que també amb aquesta posada al dia dels nous i dels no tan nous consellers amb les seves matèries, aquesta serà una qüestió que podrem també segur analitzar. Sí, consellera, una pregunta relacionada més amb política espanyola. Continuem sense tenir govern a Espanya, l'aritmètica és complicada i el senyor Rajoy no aconsegueix la majoria per tirar endavant. M'agradaria saber si el govern de la Generalitat considera que un escenari diferent al que seria una continuïtat d'un govern del Partit Popular presidit pel senyor Rajoy seria preferible tenint en compte la situació econòmica i política de Catalunya. És a dir, el govern considera que un govern eventualment presidit pel senyor Pedro Sánchez amb suports de formacions com Ara Podemos, que s'han mostrat a favor del referèndum, canviaria una mica les coses? Crec que és poc rellevant, tenint en compte l'actual situació en què es troba immers l'estat espanyol i la situació en funcions del govern del senyor Rajoy, quina sigui l'opinió d'aquest govern. En tot cas, no cal recordar la nefasta experiència que hem tingut en la relació amb el govern presidit pel senyor Mariano Rajoy amb totes aquelles qüestions, amb totes i cada una d'aquelles qüestions relacionades amb Catalunya. No només amb el procés polític, no només amb les aspiracions polítiques d'una part molt important de la ciutadania a Catalunya, sinó amb qüestions tan essencials pel dia a dia de la ciutadania com poden ser les infraestructures o les polítiques socials o sanitàries o la llengua, per citar només alguns exemples. Per tant, el que és bastant evident és que no desitgem cap tipus de continuïtat ni en les persones, ni en les maneres, ni amb les accions desenvolupades fins ara per part del president Rajoy i del seu govern. A partir d'aquí, nosaltres som un govern que ja ha començat a funcionar, que té molta feina, que la vol fer ben feta i per tant tenim tanta feina que hem d'obviar aquella situació d'interinitat, aquella situació del govern en funcions. El que sí que li puc dir és que en el moment en què hi hagi un nou president a Espanya, el president Puigdemont el trucarà per felicitar-lo i li demanarà una reunió per debatre sobre tantes i tantes qüestions com volem fer. I crec que en aquest sentit hi ha una gran diferència de tarannàs. Portaveu, li volia demanar des d'aquí les cabines de ràdio si surt escollit perquè sí, el senyor Mariano Rajoy com a futur president del govern espanyol, el president Puigdemont també el trucarà per felicitar-lo i demanar aquesta reunió? El que acabo de dir crec que serveix perfectament. Quan hi hagi un nou president a Espanya, el president Puigdemont el trucarà per felicitar-lo i per sol·licitar una reunió per tractar temes importants. No esperàvem del senyor Rajoy resposta als problemes de Catalunya, però correcció i normalitat institucional sí, i no ha existit. En qualsevol cas, portaveu, què considera que pot ser més beneficiós per la situació que està vivint Catalunya? Si és preferible que no hi hagi un altre avançament electoral a Espanya? El preferible és que hi hagi un govern que escolti les demandes dels ciutadans i ciutadanes, dels governs democràticament escollit i el que és imprescindible és que hi hagi un govern que respecti la democràcia. Crec que això és el més rellevant de tot. A partir d'aquí veurem com es desenvolupen les converses, els acords, les negociacions. Sabem per experiència que això és complex, sabem per experiència que això no sempre és ràpid, però en tot cas el desideràtum seria molt senzill, tan senzill com aquest. Un govern que escolti, un govern que no sigui immobilista i un govern que respecti la democràcia. La
primera, seguint amb aquesta qüestió, si creu que un govern alternatiu podria ser més proper a les demandes dels catalans, com a mínim escoltar-nos, un govern alternatiu a Mariano Rajoy. La segona, tornant al tema dels Mossos, si pensa que el fet que la CUP hagi de garantir l'estabilitat parlamentària, tenint en compte les crítiques que hi ha hagut de la CUP al cos en anteriors ocasions, pot afectar la relació dels Mossos d'Esquadra amb el govern. I la tercera, sobre els 18 mesos, si els consellers ja s'han aclarit què signifiquen aquests 18 mesos, si és un període definitiu, si és opcional, és a dir, si la Generalitat es planteja que la independència pot estar en 18 mesos o no. Gràcies. Miri, doncs començo novament pel final. Ens hem entès sempre des del govern amb aquesta i amb moltes altres qüestions. Per tant, no necessitem aclarir-nos, sinó que tots compartim que hi ha un objectiu molt clar, un objectiu que és assolir l'estat propi i la independència de Catalunya i que això es concreta en un termini que no ha estat fixat a l'atzar, sinó que és un termini que s'ha analitzat i que forma part també d'aquest full de ruta. Però tots som conscients que el que és més important és poder assolir aquest objectiu, assolir aquest escenari amb tota la ingent feina que entre tots hem de poder fer i que això és el més important i que no volem perdre ni un segon en discutir sobre altres qüestions que no estan en discussió. De fet, sempre hem dit que si en lloc de 18 mesos són 16, millor, i això mai s'ha interpretat com un canvi o com un problema d'interpretació de res. Per tant, 18 és un termini que està clarament marcat, que és l'objectiu, i a partir d'aquí el més important de tot és treballar per assolir aquest objectiu. El factor temporal és molt important, però és evident que també ho és la manera com ho fem i que evidentment ho puguem tirar tot endavant. Estic convençuda que no hi ha cap canvi en la relació entre el cos de Mossos d'Esquadra i el Departament d'Interior i el propi govern i en tot cas la voluntat del govern és continuar treballant-hi cos a cos, colze a colze, com ha estat com fins ara. Per tant, entenc que no hi ha d'haver cap tipus de problema ni de dificultat. I en relació a allò que seria preferible o no des d'una perspectiva del govern de la Generalitat a nivell de l'Estat, em remeto, perquè crec que ja he contestat en 2 o 3 ocasions ara fa un moment aquesta mateixa pregunta. Sí, portaveu, un dubte. Amb aquests 18 mesos inicials de procés, es contempla una declaració inicial d'independència o no es contempla? Torno al mateix. No ho dic pas per vostès, però és evident que hi ha, per part de segons qui, un cert interès en buscar determinades escletxes pel que fa no només al discurs sinó a l'acció de govern, i això és directament proporcional a la voluntat del govern que això no és així i de demostrar-ho de manera fefaent. Aquest és el termini, els 18 mesos, la voluntat és assolir aquesta independència, però no hi ha una menció sobre la unilateralitat en el full de ruta que forma part de la tasca que hem de desenvolupar. Si se'ns pregunta com ho volem fer això, doncs des del diàleg i la negociació. Des del diàleg i la negociació. I aquests conceptes sí que formen part del full de ruta. Dit això, el que no podem renunciar és a cap escenari per tal d'assolir aquest objectiu, perquè al contrari seria dir resignar-nos, i no ens resignarem. Tenim molt clar que aquest és l'objectiu, que el podem aconseguir, que disposem d'unes eines, que n'hem de crear unes altres i que hi ha un termini que no només és orientatiu, sinó que marca precisament tots els passos que s'han de dur a terme a partir d'ara. Sí, me gustaría preguntarle si en la reunión de hoy el presidente... Un segon, no hi ha cap més pregunta en català? Me la puede responder en catalán, si quiere, y luego se la hago en castellano. Es que no ha salido y luego me obligan a preguntarla primero en turno en catalán. Venga. Sí, me gustaría si en la reunión de hoy el presidente ha dicho si va a dar explicaciones o no de esas subvenciones que recibió por parte de la Generalitat cuando era el diputado, ya que la oposición, Ciudadanos y PP se lo han pedido por escrito en el Parlamento. El president Puigdemont ja va donar totes les explicacions precises sobre la seva anterior, molt anterior vinculació en el món periodístic, precisament, abans d'entrar a participar de manera activa en la política com a alcalde de la ciutat de Girona i com a diputat. I no hi ha cap mena de dubte sobre quines són les seves explicacions.
sobre si el president ha mantingut algun contacte o ha demanat audiència al rei o si pensa fer-ho en cas que no ho hagi fet. O si pensa fer, perdó? Si pensa fer-ho en cas que no ho hagi fet. El president Puigdemont, com he contestat abans, en el moment en què es produeixi en aquest cas la investidura d'un nou president a nivell de l'Estat, el president Puigdemont amb molt de gust el felicitarà, insisteixo, i li demanarà una reunió. Estem parlant del president del govern central. Li demanava sobre el rei, si li demanarà audiència al rei per comunicar-li que ha estat nomenat com a president. Crec que el rei va tenir ocasió de conèixer de primera mà per part de la presidenta del Parlament sobre la persona investida, votada democràticament en el Parlament de Catalunya, i això no es va produir, i en tot cas ara estem ja en un altre moment. Portaveu, un altre segon aquí darrere la ràdio, si no li importa. No hi ha hagut cap trucada des de la presa de possessió del president Puigdemont de Rajoy, no hi ha hagut cap rectificació, no s'ha rebut cap trucada de felicitació i de primera presa de contacte. Per part del president Rajoy? Sí. No, com ja hem dit, no s'ha produït aquesta trucada i en direcció contrària, en canvi, es produirà ben segur. Digui'm, sisplau. En relació. Demà el Francesc Homs, com a cap del grup de Democràcia i Llibertat, serà rebut en audiència pel rei, lligat amb la pregunta de l'anterior company, com és que ho fa i no solidaritzar amb la presidenta del Parlament tal com va fer el grup d'Esquerra Republicana, que està al si del govern. Miri, jo li parlo com a portaveu del govern, i com a govern som molt crítics amb la negativa del rei a rebre la presidenta del Parlament de Catalunya, com he esmentat fa un moment. A partir d'aquí crec que les estratègies que vostè esmenta en la seva pregunta són perfectament compatibles, malgrat ser diferents, i és tan legítim no assistir-hi com assistir-hi per tal de fer-li arribar al rei, explicar-li quina és la situació de Catalunya, però sobretot quin és el mandat majoritari del Parlament de Catalunya. Tan correcte i tan adequat veu el govern una cosa com una altra, perquè l'objectiu final és absolutament compartit, que és el d'exigir respecte a les institucions catalanes, en aquest cas al Parlament i a la seva presidenta. Consellera? Sí, li volia fer una pregunta sobre la continuïtat en el càrrec de la comissionada per a la transparència, Núria Bassols. Ves que entre els nomenaments d'avui hi ha el de Jordi Foz com a secretari de Transparència, i voldria saber si té alguna cosa a veure, si és una substitució o es queda amb les seves funcions, això d'una banda, i en el cas que la senyora Bassols continuï al govern, si és un dels càrrecs que s'està parlant de que pot sortir o no, perquè hi havia, des de l'oposició i també des d'Esquerra s'havien mostrat partidaris del seu cessament. Sí, em permeto buscar la documentació, perquè, com dèiem avui, és molta. Una de les qüestions que afecten aquesta reestructuració i a la creació del nou Departament d'Afers Exteriors, Relacions Institucionals i Transparència és la supressió del comissionat per la transparència i la creació d'una secretaria. I això explica aquest nomenament al que vostè fa referència i, per tant, el cessament de la que fins ara ha estat la comissionada de transparència, la senyora Bassols. Es queda sense càrrec, vol dir? Perdoni? Es queda sense cap càrrec a la Generalitat, vol dir? Crec que així és. En tot cas, s'ha produït el seu cessament, com el de moltes altres persones, igual que els nomenaments nous que avui portem i que portarem. Per tant, pel que fa a les seves anteriors responsabilitats, doncs sí, evidentment està cessada. ¿En castellano? Diga. Sí, me gustaría saber si han hablado o no, lo que le preguntaba, de si el presidente Puigdemont va a dar explicaciones sobre esas subvenciones que recibió a sus medios de comunicación cuando era diputado por parte de la Generalitat. Por otro lado, el tema del 3%, ese informe de la Guardia Civil que dice que ese 3% sirvió para financiar a
asociaciones independentistas como Òmnium, y luego la retirada de la Generalitat de esas causas judiciales. Dice que no es un pacto directo con la CUP, que es una coincidencia en el tiempo y que no afecta, que no se van a retirar de aquellas en las que no afectan ni a funcionarios ni tampoco a mobiliario urbano, pero en casi todas afecta, por lo menos a mobiliario urbano seguro. Todas las explicaciones necesarias ya han sido dadas por parte del presidente Puigdemont en relación a la que fue su participación profesional en el mundo periodístico antes de su incorporación activa a la política. Por lo tanto, me remito a sus explicaciones, que son claras y absolutamente concisas. En relación a alguna noticia parecida en relación a estos supuestos pagos, nada tiene que ver con el Govern de la Generalitat y por lo tanto también me remito a las informaciones y a las declaraciones que estas propias fundaciones están efectuando. Y en relación a la tercera pregunta, señalar que en los últimos meses el Departamento de Interior ha estado trabajando en el análisis de diferentes causas en las que la Generalitat de Cataluña estaba personada como consecuencia de la más reciente jurisprudencia que interpreta que únicamente se produce esta entrada en aquellos supuestos concretos en los que exista un menoscabo, una lesión de los trabajadores públicos o de los bienes públicos. A partir de ahí se está produciendo el análisis de diferentes casos, insisto, de diferentes procesos judiciales en los que la Administración de la Generalitat se había personado en base a estos criterios que son objetivos, que están respaldados por la más reciente jurisprudencia, sin que ello tenga una relación directa con las negociaciones que se han llevado a cabo en los últimos meses y semanas con la CUP, pero sí que en el marco de estas conversaciones, de estas negociaciones, la CUP manifestó interés por la revisión de determinados procesos y ello entronca y es perfectamente coherente con esta línea ya iniciada por el Departamento de Interior. Sí, portavoz, recuperar dos preguntas más en castellano, es aquí en las cabinas de radio. La primera es sobre el acuerdo del aumento salarial del 1% al personal público de la Generalitat y la segunda es, por favor, recuperar esa valoración que ha hecho sobre los posibles pactos y resultados de los posibles pactos en Madrid. Se refería a que no deseaba ningún tipo de continuidad ni con las personas ni con las maneras de hacer del gobierno Rajoy y apuntaba esa llamada o ese contacto del presidente Puigdemont al presidente del Gobierno de España, si así sale. Gracias. Sí, uno de los acuerdos de la reunión de hoy, de esta primera reunión ordinaria presidida por el presidente Puigdemont, implica el incremento de un 1% en el salario del personal del sector público de la Generalitat de Cataluña para el año 2016. Este es el porcentaje máximo que posibilita la normativa básica estatal, que se produce en un contexto de prórroga presupuestaria. Por ese motivo es necesaria la aprobación de un decreto específico y su impacto económico global de 110,2 millones de euros, mientras no exista un nuevo presupuesto, lo asume cada departamento de la Generalitat con cargo a los créditos que han sido consignados en el año 2015. En relación a la situación que se está viviendo a nivel del Estado para la formación de gobierno y a la situación de gobierno en funciones que existe, únicamente he señalado que el gobierno presidido por el señor Rajoy, el gobierno del Partido Popular, ha sido nefasto en relación a los intereses de Cataluña, no solo en relación al proceso político que estamos viviendo, sino también en muchas otras cosas que tienen también una incidencia diaria para las personas. Me refiero a las infraestructuras, a las políticas sociales, a las políticas educativas, a la lengua, a las políticas sanitarias. Por lo tanto, aquello que sería deseable desde el Govern de Cataluña es que las negociaciones, los pactos, finalicen en el momento que sea
y de la manera que sea, con un nuevo gobierno al que es tan sencillo como pedirle que pueda escuchar las demandas de los ciudadanos, pero también de los gobiernos de las comunidades autónomas, pero sobre todo que sea un gobierno que respete la democracia. Y a partir de ahí he señalado también que cuando exista este nuevo presidente a nivel de España, el presidente Puigdemont llamará para felicitarle y para solicitarle una reunión en la cual poder tratar tantas y tantas cuestiones como entendemos que es necesario hacer. Señora Munté, antes lanzaba un mensaje de tranquilidad al cuerpo de los Mossos d'Esquadra en referencia a la retirada de la Generalitat de algunos procesos judiciales. Sin embargo, desde los sindicatos de Mossos d'Esquadra advierten que esa retirada podría generar un agravio comparativo, teniendo en cuenta que habría ciudadanos de primera y de segunda. No sé qué opinión le merece la opinión de los sindicatos. La opinión de los Mossos d'Esquadra y de sus sindicatos representativos me merece el máximo respeto. Y evidentemente trabajaremos para que no exista esa percepción, que en ningún caso puede estar fundamentada. Insisto en que el análisis de los casos en los que la Generalitat se ha personado o puede personarse a partir de ahora se realiza con criterios objetivos, absolutamente rigurosos, criterios jurídicos que se basan en la jurisprudencia más reciente. Y en este sentido decía que no van a retirar la acusación en el caso de Cambias. Es un proceso una causa muy determinada en la cual no se cumplen estos dos requisitos que he señalado a lo largo de la comparecencia tantas veces, donde ha habido, por lo tanto, lesiones en personas, lesiones en este caso en funcionarios públicos, pero también en bienes públicos. Por lo tanto, es un caso muy claro en el que no se cumplirían estos criterios objetivos. Hi ha alguna pregunta més? Doncs moltes gràcies i fins dimarts que ve.